plurilinguismo, a literacia, a formação e o acolhimento. São as principais palavras relacionadas com o projeto Coinos. Coinos es un proyecto europeo que nos da la oportunidad de que instituciones de diferentes ciudades europeas puguin treballar plegats sobre temes rellevants en el context actual. En aquest cas, és el repte de l'educació plurilingüe i la diversitat cultural. El projecte Coinos es fonamenta en un procés de recerca i d'acció. No hi ha processos de millora si no són processos fonamentats en la reflexió i no hi ha processos reflexius que siguin vàlids si no tenen repercussió en allò que succeeix a les aules. En el projecte Coinos han participat diversos agents, els mestres, tècnics, equips de recerca, altres agents dels territoris com les biblioteques, les famílies, i on s'ha intentat fomentar la participació de la comunitat educativa. El projecte Coinos ens ha portat coneixement, ens ha portat emoció i ens ha portat establir connexions, no?, amb altres realitats diferents a la nostra, però que en realitat són molt similars també, no? Si estimem i apreciem i coneixem bé la nostra llengua i el nostre origen, és a partir d'aquí que podem obrir-nos a una altra llengua, a un altre origen. Per poder, no sé, tolerar, apreciar, conviure, és necessari començar a l'escola amb aquesta convivència, no? Però jo penso que els meus fills, si el dia de demà els toca viure en un món ple de gent de diferents cultures, de diferents orígens, tots en una mateixa empresa o en un mateix barri, home, la millor eina és que a l'escola això s'hagi pogut treballar, no? L'hagi pogut apreciar també. Coinos, pròpiament com a productes, el que ha fet és recollir i dinamitzar allò que des de les escoles ja es podia fer o ja s'estava fent. En concret, el projecte de les catifes, el que es buscava és que fos voladora, que fos viatgera i que es pogués intercanviar amb un altre centre dels que hi ha dintre de Coinos i que entre diverses escoles poguessin compartir els elements tant de la catifa que una escola ha fet com el que entre elles es poguessin intercanviar. Porque con Coinos y con el trabajo que estamos desarrollando de intercambio de escuelas, con intercambio de experiencias, se puede llevar la diversidad lingüística de otras maneras y ahora con las nuevas tecnologías a otros entornos. Tenim molts centres de la ciutat que estan participant en projectes de plurilingüisme, però creiem que el Coinos va una miqueta un pas més enllà, que parteix de la realitat pluricultural i treballa des d'una perspectiva plurilingüe en la qual els docents, a través de la formació que han anat rebent, són molt més conscients de com han d'abordar el tema a l'aula amb els alumnes. L'important és que l'avaluació en el projecte Coinos ha estat present al llarg de tot el procés. Hem avançat en que Coinos ha fet clarament una aportació i l'aportació té diversos eixos. Hi ha un eix important que és la manera com s'ha portat a terme el projecte. S'ha de parlar també d'aquesta avaluació del procés i el procés ha sigut constructiu i sobretot col·laboratiu. Això ha fet que les famílies, o diguéssim les escoles i les famílies que han participat, s'anessin impregnant a poc a poc d'aquesta filosofia de Coinos. Això és un dels eixos. L'altre eix és que justament també s'ha vist com la gent que ha participat ha anat com replantejant les seves pràctiques educatives més orientades cap al plurilingüisme. Hi ha evidències que hi ha hagut un replantejament d'aquestes pràctiques, hi ha evidències que hi ha una reorientació, fins i tot una reconceptualització, que hi havia gent que pensava que plurilingüisme significava una cosa i arran de tot el treball en Coinos, ara ho veu d'una manera molt més oberta i li dona més importància a alguns aspectes que abans no es donava. Per tant, l'avenç és sobretot qualitatiu, més que quantitatiu, i això és molt important tenir-ho en compte. El projecte Coinos ha servit per promoure l'educació plurilingüe i intercultural, teixir xarxa entre agents educatius de les comunitats, promoure la innovació educativa i construir coneixement sobre les competències plurilingües en diversos països. El procés de recerca-acció que s'ha desenvolupat, especialment en la seva fase d'avaluació, ha posat de manifest canvis en la reconceptualització, el replantejament de l'activitat plurilingüe i la transformació de les pràctiques educatives.
Malgrat aquests avenços, avui dia encara hi ha reptes importants associats a la consolidació dels processos iniciats i l'autonomia dels agents participants. Així, COINOS ha contribuït a avançar en l'educació plurilingüe, al mateix temps que posa a disposició de les comunitats educatives diverses aportacions que, a través del seu portal web i d'una manera didàctica, ofereixen la possibilitat de continuar avançant en totes aquestes qüestions, per tal que les societats europees esdevinguin més inclusives, democràtiques i interculturals.